tarda, bon vespre a tothom. Alguns ja no és el primer dia que veniu, i per tant, més o menys, entre tots ja sabem de què va. En tot cas, recordaré que aquesta és la darrera de les 3 taules rodones sobre el tema de dic el títol exacte, o ells o nosaltres, que és un títol polèmic, Europa davant del repte del terrorisme jihadista. Evidentment, aquest cicle va néixer al cap de pocs dies dels darrers atemptats de París i ens va fer pensar que era un tema que ja porta molts anys d'actualitat i que malauradament probablement en portarà uns quants més, però que valia la pena fer un cicle on compaginéssim diríem el debat d'actualitat, el debat ciutadà amb una mica de rigor i de rigor acadèmic. Per tant, hi ha hagut 3 taules rodones. La primera va ser sobre el dilema o el binomi llibertat-seguretat i el segon sobre un altre binomi, per dir-ho així, que seria el tema de religió i integració, d'alguna manera, i com a rerefons del tema del jihadisme hi havia entre nosaltres l'autora Bramont, que avui també ha vingut com a públic, i avui vindria la tercera ponència, o més que ponència, perdó, taula rodona, amb 3 ponents que hem de parlar bàsicament del tema de l'educació en un sentit ampli, no únicament reglat de la paraula, que també, el tema de l'educació i el tema del jihadisme, és a dir, en aquest dilema d'integració també el paper que pot tenir l'educació. Entre nosaltres hi ha 3 ponents, ho dic per l'ordre d'intervenció. Primer de tot parlarà a la meva esquerra la doctora Marta Rovira, doctora en Sociologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, professora de la UOC i de la Universitat Autònoma de Barcelona, és membre del GREMPOC, Grup de Recerca en Estudis Nacionals i Polítiques Culturals de la Càtedra de Josep Termes. És a dir, m'ho he descuidat, però és clar que convoquem, que organitzem conjuntament la Càtedra de Josep Termes i el Parc de les Humanitats i les Ciències Socials, que convivim actualment en aquest edifici i que compartim moltes de les activitats. Per tant, també una persona que col·labora amb el grup de recerca de la càtedra també serà entre nosaltres i farà la primera intervenció. La segona, el senyor Teixir Arouz, que és, entre altres coses, traductor, que és filòleg i sobretot, el sentit que estigui aquí sobretot és perquè és secretari general de l'Associació de Tunisians a Catalunya, ATC. Em consta que ens ha seguit ja moltes vegades pels twitters, etc. Almenys a mi sí que em consta. I cal dir que des d'avui el parc, la càtedra ja el tenia, però des d'avui el Parc de les Humanitats té Twitter i té Facebook, i per tant tot aquest acte també tornarà a ser molt reflectit entre tots. Bé, dit això, el tercer ponent és el senyor Enric Canet, perdó, a la dreta, que és una persona ja molt coneguda i que fa molts anys que actua amb els sectors educatius, ara em matitzava que també els reglats, però que actualment és director de Relacions Ciutadanes del Casal dels Infants, un casal que comença a ser molt extens en el territori barceloní i català, tot i que té un origen, si mal no m'equivoco, molt clar, en un dels barris de Barcelona amb més, diríem, població que ve de fora, que és el barri del Raval. Bé, dit això i sense més prolegòmens, cal recordar que podeu seguir les conferències taules rodones anteriors en el web de la Càtedra de Josep Termes i també amb els links que en fem des del parc, és a dir, per tant, busqueu Càtedra de Josep Termes o Parc de les Humanitats i de seguida trobareu els webs i és senzill. Per tant, podeu tenir versions resumides, però inclús qui tingui ganes i no va poder assistir, les versions de les hora i mitja, 2 hores, les tenim totes gravades, com avui també es gravarà la taula rodona. Després recordar que entre nosaltres hi ha doctorants o el que avui dia en diem recercadors en formació de la Universitat de Barcelona i que se'n recordin que els hem d'assignar uns papers quan acabin. Alguns ja ens ho han demanat ara a priori. I res més, dir que estem
preparant nous debats. Volem més o menys cada mes fer algun debat que pugui tenir aquest interès ciutadà i a la vegada aquest interès acadèmic, buscant aquest mig punt de vista entre el debat científic i el debat d'interès ciutadà. I probablement, però encara no l'hem organitzat, però un dels que és molt possible que vingui ja seria un sobre canvi climàtic i sobretot les repercussions socials, etc., i humanes que té aquest tema. Ja, sense més problemes i per començar, simplement llenço una primera pregunta perquè si tothom la pot recollir, recordeu-vos que després des del públic deixarem 10 minuts, un quart d'hora perquè es pugui intervenir i es pugui preguntar també als ponents els seus punts de vista. El tema de si podem o no podem centrar el tema o ja està més desbordat que això, ara ho comentàvem una mica abans d'entrar, si podem centrar el tema o no amb el paper de l'educació en les societats de rebuda, entre cometes, que són les societats que han rebut població de fora, però cada cop n'hi ha més que rep població de tot el món i s'interacciona més. Quin paper pot tenir l'educació en la formació d'aquestes persones, diríem, o recent arribades perquè o són refugiats, i amb això enllaço amb la primera taula rodona que es va fer amb un cicle únic que va ser sobre el tema dels refugiats a l'octubre, o perquè és població immigrada que ve a guanyar-se la vida i que alguns s'estableixen indefinidament, formen famílies o hi porten tota la família, etc. I que, per tant, el tema dels serveis socials que tota societat, diríem, avançada ha d'intentar garantir per tota la població implica directament una població que en principi ha vingut o està venint de llocs llunyans del món, perquè el món està globalitzat tant com es pot, i que hi ha reptes d'integració amb l'educació pel mig, a vegades en poc temps, a vegades amb problemes, diríem, de mal repartiments, d'assignaments, de tota mena de problemes que probablement els ponents ens acabaran de fer notar, i res més. Si els hi sembla, doncs té la paraula la doctora Marta Rovira. Bé, moltes gràcies per convidar-me a aquest debat. No sé si sóc la persona més adequada per parlar del tema perquè no l'he investigat específicament, i per tant, de fet, la meva intervenció serà més genèrica, si m'ho permeteu. I, de fet, quan em van plantejar de parlar sobre aquesta qüestió, sobre la relació entre educació i extremisme, jo he de dir sincerament que no vaig pensar en cap moment, en aquell moment, en l'extremisme islamista, sinó més aviat en l'extremisme cristià, que és un tema que em preocupa no d'ara, sinó des que vaig fer Sociologia de la Religió amb el Joan Estruch, podríem dir, amb el professor Joan Estruch, i ens va parlar dels orígens del fonamentalisme en la història de les sectes protestants americanes. Diguem que va situar el focus d'anàlisi d'una altra manera. I també, no només, evidentment, no em preocupa per això, sinó també per les coses que s'estan veient últimament. I en posaré algun exemple. D'entrada, la meva resposta a la pregunta de si l'educació pot evitar l'extremisme seria no. Després ara explicaré per què, però sí, faria un però, faria un matís. Primer hauríem de començar preguntant-nos què entenem per extremisme, que és un concepte que va molt associat a un altre concepte que últimament també s'utilitza molt, que és el de fonamentalisme, i que, com dic, té una història molt més arrelada en el cristianisme que no pas en l'islamisme originàriament. L'extremisme, ja ho diu la paraula, és allò que se situa en els extrems, tant a la dreta o a l'esquerra. En tot cas, fora del sistema dels consensos mitjançant els quals funciona la nostra societat. I aquesta relació entre allò que se situa fora i allò que se situa dins és fonamental per entendre com funcionem i quines són les coses que no admetem en la nostra societat i què és el que la fa tontrollar també.
Anomenem, per tant, idees extremes aquelles que qüestionen el nostre sistema de vida o el nostre sistema de democràcia, per exemple. I com dic, tant poden venir de l'extrema esquerra com de l'extrema dreta. I últimament ens hi referim sobretot vinculant-ho a l'extremisme religiós o a moviments religiosos o, en aquest cas, com dèiem a la introducció, islamista. Sovint, com dic, oblidant que el fonamentalisme és una condició vinculada a les tres grans religions monoteistes, la cristiana, la jueva i la musulmana, amb una tradició molt antiga en totes tres de grups o sectes en el sentit estricte de branques religioses que funcionen en un sistema tancat en el propi grup, com poden ser els Amish o com poden ser altres formes de viure la religiositat d'una manera radical i fonamental en altres religions. Per tant, hem de tenir en compte aquest binomi, aquesta relació contradictòria que es produeix a la nostra societat entre grups que pretenen viure d'una forma molt concreta, seguint unes idees molt concretes, i una societat que presenta, per altra banda, uns trets molt marcadament pluralistes, en el que hi poden conviure diferents maneres, diferents formes de vida, diferents idees, diferents ideologies. El concepte extremisme, per tant, l'abordem des d'aquesta connotació negativa que li posem, que no té, per exemple, o que no té tant el concepte de radical. Quan parlem d'alguna persona radical, avui mirava un text sobre extremisme, justament un paper que s'havia publicat en anglès, i posaven tant frases de Martin Luther King com frases de persones que consideraríem extremistes, com tant frases de radicals que d'un moment donat que van contra l'estatus quo, segons com les prenem, tenen una connotació negativa o tenen una connotació revolucionària. Per tant, cal tenir en compte també que normalment quan donem una connotació negativa a algú que considerem extremista és perquè utilitza la violència o perquè simplement defensa idees a les que no compartim. Això també és important. Ho dic perquè en el discurs públic també es titlla d'extremisme, per exemple, l'independentisme català. Això, si agafem declaracions del govern espanyol, doncs veurem que es titlla d'extremista aquesta proposta, perquè de fet és una proposta que va en contra d'un consens assumit per part de l'Estat en què les coses han de ser d'una determinada manera. Per tant, en compte a l'hora d'utilitzar aquest concepte. Però si agafem el concepte de fonamentalista, jo crec que és més pertinent en el sentit que ens descriu aquesta idea d'una relació vital o una relació política o ideològica amb uns fonaments, amb la idea de seguir uns principis que xoquen amb la societat en la que vivim sovint, perquè tornar a les arrels o ser molt radical o tornar als fonaments implica, evidentment, sovint una postura de no diàleg, és a dir, per tant, una postura de no deixar-se contaminar per les idees d'altres o per les idees que ens poden fer canviar. Per tant, implica una manera de tancar-se en un mateix en un conjunt d'idees i no canviar-les o no deixar que es contaminin amb altres possibles normes o formes de vida. Per tant, el fonamentalista busca la creació d'un ordre basat en uns ideals concrets, normalment. Sigui quina sigui la seva forma d'expressió, o violenta o pacífica. Tant pot ser un pacifista, una persona antiviolència, pot acabar generant una violència simbòlica respecte a la societat a la mesura en què combat formes d'actuació que considerem normals a la societat, com per exemple l'ús de la força física per part de la policia o de l'exèrcit o la intervenció militar
en països tercers, etc. Algú que sigui pacifista oposarà de forma simbòlicament violenta s'oposarà a aquestes normes fent cadenes humanes o impedint l'accés dels tancs a no sé on, és a dir que sempre depèn, el llenguatge és molt traïdor i depèn del punt de vista, les coses prenen un caire o prenen un altre. Per què és important que tinguem en compte això? Perquè també és important que entenguem com el fonamentalisme apareix com a reacció a la pròpia manera de ser de la nostra societat. Això ja ho va analitzar fa molts anys el Peter Berger, un sociòleg americà, quan analitzava el que significa per a la socialització dels individus la modernitat. De fet, la modernitat és el gran tema de la història de la sociologia. Com la societat canvia, què implica això respecte a la socialització dels individus i, per tant, també això vol dir l'educació, com intervé l'educació així en aquesta formació de les persones, com les persones s'integren, i aquí en el sentit més ampli de la paraula integració, en una societat, és a dir, com es fan grans, com hi creixen, com hi arriben o com s'hi inclouen, com s'hi incorporen, sigui a través de les migracions o sigui a través de la formació, diguem, des de petits, en una societat en què les normes progressivament van esdevenint abstractes, és a dir, no formen part del grup de les relacions immediates, sinó que formen part de les relacions anònimes i com aquestes normes que es basen en les relacions anònimes es van fent més i més difuses, a no ser que la societat creï altres mecanismes que van més enllà del grup de relacions que serveixin de punts de referència. Aquests mecanismes, evidentment, són els mecanismes coercitius que té l'Estat. Si no pagues a Hisenda, doncs et fiquen una multa. Però també poden ser rituals o poden ser premis, com per exemple si estudies et donaran un títol, o poden ser altres elements, però són pautes, com dic, que progressivament, històricament s'han anat fent abstractes i que s'han anat, per tant, han anat creant un marc en què d'alguna manera les normes es poden acabar diluint d'alguna manera i l'individu perd una mica el sentit de la referència immediata de per què les coses es fan d'una determinada manera o quines normes ha de seguir si de cop i volta, per exemple, hi ha grups socials com per exemple als anys 60 el grup dels joves, que és una cosa que neix en aquella època, els joves com a tal existien però no eren abundants o no eren una classe social gairebé com després va passar, que decideixen que no volen seguir les normes dels seus pares, sinó que volen trencar les normes de la generació anterior. Evidentment, això crea una situació en què hi ha diverses normes a seguir. Hi ha joves que de cop i volta poden seguir les normes dels seus companys o que poden continuar fent allò que els diuen a casa, que és una mica el que ens passa avui dia amb els adolescents. Tenen molts punts de referència als quals agafar-se i tenen normes múltiples, ja no en relació només als companys i en relació a la família, sinó en relació a l'escola i en relació a allò que passa a la televisió i a més amb internet encara hi ha altres espais socials de socialització i d'aprenentatge de formes de conducta. Per tant, una societat cada vegada més plural des del punt de vista dels punts de referència, de les formes de conducta, de les pautes de socialització, etc. I també a causa, evidentment, de la diversitat cultural i de la diversitat de referents d'origen que porta la gent que ha vingut de fora, fa que sigui una societat en què les pautes no són evidents o no són tan evidents com ho seria una societat més tancada, una societat més tradicional, etc. És lògic, i passa i està analitzat que en aquest context apareguin formes de socialització o formes en què la gent s'agrupa per sentir-se part d'un col·lectiu en què els llaços de solidaritat s'acosten més al que anomenem societats tradicionals. Allò que un altre dels clàssics de la sociologia
Emil Durkheim anomenava la solidaritat mecànica. I aquest tipus de solidaritat entre iguals, entre persones que busquen una mateixa finalitat, la podríem trobar en els moviments sindicals del segle passat, o la podríem trobar en les associacions de cultura popular catalana, però també la podem trobar en grups que busquen això, com dic, seguir unes idees fonamentals, seguir unes normes essencials que els allunyen del que és aquesta societat més plural i que intenten trobar un focus de seguretat en un grup més tancat socialment. Per tant, és una reacció humana, és una reacció social típica que pot tenir diferents sortides. Pot ser d'un club de futbol o pots tornar-te més religiós, perquè la religió et confereix una forma de vida molt més clara, amb un sentit molt més clar de les coses que fas. Evidentment, això, a la mesura en què és utilitzat a partir d'un interès X o que per part dels dirigents d'aquest grup, evidentment pot derivar en el que hem vist, en actituds violentes o en la consciència que un ha d'actuar atemptant contra els altres, que són els impurs o que són els enemics o que són la gent que perverteix la societat. Però interpretacions d'aquestes no n'hi ha només des d'un bàndol, com deia, sinó que també les trobem, per exemple, a les declaracions que darrerament ens va acostumant el ministre de l'Interior d'Espanya, que és un fonamentalista cristià que a vegades més es va destapant amb declaracions, acusant gairebé els que no pensen com ells, gairebé d'heretges o de terroristes o d'allò que, en tot cas, li serveix per connotar negativament qualsevol actitud que no combregui amb les seves idees. Per tant, és aquesta combinació d'una societat plural i pluralista, perquè admet diferents formes de vida, amb aquestes reaccions de grups socials que es tanquen en si mateixos per trobar un espai de seguretat respecte al que és la vida, què s'ha de fer, quines són les normes de conducta, com ens hem de socialitzar, què és el que hem d'ensenyar als seus fills, és una tendència que es produeix en aquest procés d'evolució de la modernitat en molts espais i de moltes maneres. La qüestió és que el que a mi em preocupa específicament en aquests moments és la percepció que la nostra democràcia liberal, aquest sistema del qual també formava part l'estat del benestar, aquest estat que proveïa una mica d'alguna manera d'igualtat d'oportunitats, d'accés a l'educació, d'accés a unes condicions laborals mínimes, aquest sistema que ha permès que anés creant-se aquest espai social de la classe mitjana, més o menys difusa, més o menys confortable. D'alguna manera el que veiem que no només des del punt de vista econòmic s'està trencant, no només s'està acabant des del punt de vista econòmic, amb la globalització i la crisi financera, no només hi ha una crisi política, sinó que en els discursos, si els analitzeu, si observeu la manera de fer política, veureu que cada vegada més va creixent aquesta sensació de que no hi ha un consens de base que guiï la manera de fer política, sinó que el que es busca és l'enfrontament. I quan dic que es busca l'enfrontament no em refereixo només a partits antisistema, d'esquerres o de dretes, sinó també a partits que governen. En el cas del PP, d'una manera molt clara el Partit Popular espanyol, amb l'era Aznar, que algun dia jo crec que s'estudiarà des d'aquest punt de vista de canvi ideològic important que imprimeix José María Aznar en el Partit Popular, comença a emetre un discurs en què el conflicte, diguéssim, s'hi troba bé. El conflicte no és un element a rebutjar, com havia estat una mica
el discurs polític públic espanyol des de la transició, la idea del consens, de que hi havia una base que no es podia trencar. A partir de José María Aznar hi ha com una tendència que trobem a vegades en situacions ridícules i còmiques, com un crit d'una diputada al mig del Congrés dient que es fotin a la gent, aquesta sensació de que es defensen uns interessos d'un sector de la societat i que els altres sectors de la societat que voten altres opcions polítiques són vistos com l'enemic, no com una part dels ciutadans que cal convèncer, que cal fer polítiques per generar una certa hegemonia social i governar de manera que tothom estigui d'acord amb nosaltres, sinó la sensació que en el discurs polític i a les maneres d'actuar es fa explícit que hi ha gent, que hi ha una alteritat, que hi ha uns bons i que hi ha uns dolents. Les declaracions de García Albiol sobre els romanesos, però que d'alguna manera no afecten només a les persones gitanes romaneses, sinó que afecten a com la societat concep els propis ciutadans. Aquesta idea que hi ha un nosaltres i hi ha uns altres, aquest discurs el va abonant. El discurs de l'extrema esquerra, per dir-ho d'alguna manera, o el discurs radical d'esquerres, si us fixeu, també abona aquesta idea que hi ha un nosaltres i uns altres. Hem de lluitar contra aquesta gent que ens ha governat, contra aquesta gent que ha dominat, contra la classe dirigent, contra la classe benestant. La idea que no hi ha un nosaltres que ho englobi tot, sinó que aquest nosaltres té un límit i que aquest límit sovint implícitament i jo crec que inconscientment acaba portant a la idea que nosaltres som els que pensem com nosaltres i que els altres no formen part no són acceptables, els hem de canviar, hem d'aconseguir que canviïn. No que creguin en nosaltres com a opció política, sinó que ells canviïn, perquè nosaltres tenim les idees bones, sabem com ha de funcionar la societat i hem d'aconseguir que els altres canviïn la manera d'entendre les coses perquè estan equivocats. Això és una mica el que es va transmetent en el discurs públic. I no em vull allargar més i després, en tot cas, en el debat podem aprofundir. L'educació és un marc institucional que hem creat en la nostra societat moderna, en aquesta societat moderna avançada de l'estat del benestar. Vam anar creant sobretot això d'una manera molt gràfica, es pot veure en un estudi magnífic que van fer Martínez Celorrio i Marín amb les dades de la Fundació Bofill. És a dir, van fer, no he vist cap més estudi que fes això, és fantàstic perquè van agafar les dades del panel de desigualtats del 2005 i van aconseguir extreure dades sobre tot el segle XX, és a dir, a partir de les generacions, diferents generacions de les famílies, sobre què havia passat durant el segle XX amb l'educació a Catalunya. I d'una manera molt clara es veu com l'educació, durant la segona meitat del segle XX, sobretot, dels anys 60, 70, just quan arriba 1.400.000 persones, em sembla que són de la resta de l'Estat, l'educació és el gran factor de mobilitat social i d'igualació social que hi ha hagut en aquest país. I d'una manera molt senzilla, no és que l'escola fos molt, molt bona, sinó que jo crec que tenim molt bona escola, però no és perquè fos molt, molt bona només, sinó perquè era accessible a tothom. Senzillament era accessible a tothom. I el fet que tothom pogués passar per l'escola i després pogués arribar a l'institut i després una bona part de la classe obrera o una bona part de les classes mitjanes, sobretot, arribés a la universitat, ha generat una mobilitat social molt important i ha generat una etapa d'oportunitats molt important que està demostrat que, a més, no ha generat desigualtats des del punt de vista del lloc de naixement, sinó que això afecta precisament a la gent que va venir de fora de Catalunya i que aconsegueix ascendir socialment. En el moment que s'atura aquest ascens social, com està passant ara, tenim un problema. I per tant jo crec que l'educació és aquest, per una banda és aquest marc institucional de socialització de les persones, d'aprenentatge d'uns valors, però els valors no s'ensenyen explicant-los, sinó que s'ensenyen practicant-los. I aquesta expectativa que l'educació et porta a un lloc millor, que a més va molt vinculat al procés migratori, és a dir, la persona que emigra busca
millors oportunitats i l'educació és una via per aconseguir-ho. Per tant, l'accés a l'educació és fonamental per aconseguir aquesta integració de les persones, hagin nascut on hagin nascut i tinguin la condició social que tinguin d'inici. Com dic, l'educació serveix com a marc de referència comú, però no per si mateixa no pot canviar les coses, perquè si després la gent no troba feina o si després a la societat, com dic, es va trencant aquest consens sobre com ha de ser la política i com ens ha de representar a tots, és a dir, si no aconseguim que la política o els marcs comuns de referència ens representin a tots, tampoc no haurem aconseguit res. I acabo dient alguns dels factors que de forma molt clara en aquests moments estan trencant amb aquesta idea d'una societat de tots. Factors que alguns que no els podem controlar, com per exemple la globalització econòmica. Altres factors que sí, globalització econòmica que fan que, per exemple, una ciutat com Barcelona s'hagi convertit en allò que s'anomena una ciutat global, és a dir, una ciutat en què es va desertitzant de teixit comercial propi, autòcton, i van apareixent multinacionals i grans cadenes que d'alguna manera fan que es perdi el teixit social propi de la ciutat. O un context en què les classes benestants han abandonat allò que havia fet la burgesia del segle XIX, que era invertir en cultura o intentar liderar la societat a través d'unes idees, a través d'una inversió, a través de crear institucions culturals, socials, econòmiques, associacions d'empresaris, el que sigui, per interès propi, però hi havia aquesta voluntat de liderar la societat. Avui dia una de les fractures més grans que pateix el nostre sistema, no ja econòmic, sinó el nostre sistema com a tal, o aquest sistema en principi d'igualtat d'oportunitats, és l'evasió d'impostos, que sembla que sigui una cosa de quatre corruptes i no és això, sinó que és un problema absolutament gros que d'alguna manera exemplifica i il·lustra aquesta dimissió de les classes benestants respecte a la seva contribució a la societat i al bé comú. Una fractura, per tant, aquí hi ha una fractura important que també es manifesta, per exemple, en el fet que cada vegada hi hagi més escoles privades, escoles que busquen reforçar aquesta posició de les elits respecte a la resta de la societat, que busquen distanciar-se, o el fet, per exemple, que no sapiguem resoldre aquest problema que tenim de segregació escolar, que fa que algunes escoles esdevinguin escoles d'immigrants i que és un fenomen que té també a veure amb la reacció de les classes mitjanes respecte al contacte amb la diversitat i la falta de confiança, diguem, amb les possibilitats de l'escola pública per aportar una bona educació. Les barreres econòmiques que s'estan produint també des del punt de vista de l'accés a l'educació universitària o des del punt de vista de l'accés al mercat de treball, simplement per part dels joves, també són una font important en el futur de fractures que poden propiciar aquesta sensació en els individus que no formen part de la societat, que és una mica el fenomen que és molt palpable a França, a llocs com França, i que aquí no hem viscut tant perquè la immigració que tenim és molt més recent, però que podem viure d'aquí poc. I un altre element molt important i que sovint no tenim en compte és la importància de l'urbanisme, un urbanisme que a nosaltres ens distingeix de forma positiva com a societat. Catalunya té un urbanisme, a més, que s'ha estès per totes les ciutats mitjanes del país, que ha cosit bastant les ciutats, que les ha dignificat. Tenim barris que potser estan molt estigmatitzats socialment, com el barri de Rocafonda de Mataró, però que en canvi urbanísticament han estat tractats d'una manera excel·lent, amb carrers renovats. Tu pots passejar-hi i la sensació d'estar en una ciutat neta, endreçada, bonica, doncs hi és, una ciutat a nivell mitjà, no estem parlant del centre històric, allò molt bonic, sinó d'un barri simplement que està en bones condicions de vida.
I això és una cosa que ens va a favor, però que també s'està perdent. Quan es construeixen a l'àrea metropolitana, quan es fan noves construccions de pisos, senzillament només observeu com es fan, tancats en si mateixos, no hi ha espais per centres comercials, per botigues, perquè tampoc el teixit, com us deia abans, el teixit comercial s'ha anat perdent per les grans multinacionals de distribució que es van imposant, els grans centres comercials, etc. Tot això fa que l'urbanisme també es vagi modificant i es vagi adaptant a aquestes noves tendències de la globalització i ens acostin a models d'altres països, diguem, en què la segregació entre les classes socials és molt més marcada. Nosaltres venim d'una tradició de l'Eixample, no sé si recordeu el model d'Ildefons Cerdà, en què al mateix bloc de pisos vivien els burgesos, la classe mitjana i la classe obrera, en diferents nivells i amb diferents qualitats, si voleu, però vivien al mateix bloc de pisos. I anem cap a un model de segregació, d'àrees urbanes, diguem, homogènies des del punt de vista de l'estatus social. I acabo perquè ja sé que m'allargo. Tot això, diguem, produeix aquesta situació de possible, diguem, allunyament, diguem, de diferents sectors de la societat, des del punt de vista dels valors, de les normes que s'aprenen, dels punts de trobada, de la confiança, que és un valor bàsic de la democràcia, el poder confiar en l'altre, i com veiem últimament els discursos polítics també van en aquesta línia. Només falta que hi hagi un atac terrorista a París o a una ciutat europea perquè tot això es desfermi i aquesta tendència encara s'accentuï d'una manera molt més clara. Però, com dic, el rerefons no és només l'atac terrorista, sinó tot el que hi havia abans i que he intentat explicar molt breument. Ja em perdonareu que m'hagi allargat, però ho deixo aquí. Moltes gràcies, ha estat un gran emmarcament del tema i evidentment dona per molt, però em sembla que ens ajuda a tots a saber on som. Ara, de seguida, tindria la paraula el senyor Teixir Azouz. Bon vespre a tothom. Moltes gràcies a la càtedra Josep Termes per haver-me convidat. És un plaer estar amb vosaltres. Intentaré no allargar-me massa i començaré una mica amb la meva pròpia història personal, que crec que pot ajudar a entendre el que explicaré a continuació. El meu pare és diplomàtic i soc tunisià, de fet, visc ara a Girona. Vaig rebre una educació de la República Francesa fora de França, sempre fora de França per motius professionals del meu pare, i com ja sabeu és una educació molt basada en la disciplina, molt rígida, que requereix molt esforç. Tothom que ha passat per aquest sistema ja té alguna idea d'això i de fet haver pogut ser educat en un sistema com aquest fora del país que el promociona ha sigut, quan ho miro des de lluny avui, ha sigut una experiència molt positiva perquè diria fins i tot que aquest sistema funciona molt millor a fora que no pas en el propi país. I això justament crec que és perquè és un sistema que quan a fora, diguem-ne, integra molt la diversitat per naturalesa, perquè integra tant la gent del país on està instal·lat com gent d'altres cultures, d'altres països. Llavors, podem dir, he viscut als Estats Units, he viscut al Japó, he estat a Israel, a Palestina, a Tunísia, el meu país d'origen, i sempre en aquest sistema educatiu. I per tant puc dir que he viscut molt la diversitat, de manera molt intensa, amb unes immersions lingüístiques de gran abast,
i això doncs, m'ha ajudat molt a entendre, a obrir molt la ment i descobrir, diguem-ne, maneres d'enfocar les coses, maneres de veure les coses totalment diferents i complementàries a la vegada. No? Per mi doncs, els meus mestres d'alguna manera eren com uns mentors, no? Aquesta relació, no, que tens amb el teu mestre, veient que les ganes, no, de generar èxit, diguem-ne, entre els seus alumnes és una cosa que crec que és molt important. No? Començaré amb unes dades rellevants perquè crec que també és important ser conscient de que el problema de l'educació que tenim ara, diguem-ne, hem de ser conscients que traspassa, diguem-ne, el lloc on estem nosaltres, on visquem. El que passa una mica fora, diguem-ne, ens afecta directament i hem de ser molt conscients d'això. Comencem amb unes dades que són, per mi, diguem-ne, esfereïdores. Les conseqüències, per exemple, de la guerra a Síria sobre l'educació primària dels infants sirians. Per exemple, tenim 2,1 milions d'infants que actualment a Síria no van a l'escola, simplement. Dels 1,4 milions d'infants refugiats, diguem-ne, en els països de l'Orient Mitjà, països com Turquia, Jordània, Líbia, Egipte, d'aquest 1,4 milions, 700.000 infants refugiats no van a l'escola. Segons dades també de l'UNICEF, del 2015, 67 milions d'infants en edat d'escolarització en països en vies de desenvolupament no tenen garantit un dret tan bàsic com és el dret d'accés a l'educació pública i de qualitat. El 53% d'aquests 67 milions són noies. 115 milions d'infants en països en vies de desenvolupament no van a l'escola secundària. 115 milions. D'aquests 115 milions, 52% són noies. A l'Àfrica subsahariana hi ha regions on la taxa d'alfabetització està encara per sota del 50%. Per sota del 50%. Gent que no sap llegir ni escriure. Ja veieu, són dades que són molt bèsties en sentit col·loquial, però cal estar-ne molt conscient perquè l'accés a l'educació és una cosa important i explicaré per què. Unes altres dades que són importants de tenir en compte és el percentatge del PIB que destinem a l'educació, sobretot en referència als països en vies de desenvolupament i on també hi ha conflictes. Per exemple, us dono un exemple. Primer de tot, que sapigueu que la mitjana de la despesa, del percentatge del PIB, diguem-ne, que va a educació a la Unió Europea, la mitjana és de 5,25%. Països com Pakistan estan al 2,5%. Països com el Líban, el 2,2%. Països com Iran, el 3,7%. I en canvi després tenim altres països africans com per exemple Sud-àfrica, que té una despesa del 6% del PIB que va cap a l'educació, que demostra un intent, un esforç, que han entès una mica el missatge que l'educació és la garantia del futur de la ciutadania en aquest sentit. Síria, el país al qual ens estàvem referint abans, gasta un 4,87% del seu PIB en educació, quan era del 3% durant els anys 90, per situar-nos una mica. Ja sé que són percentatges que potser no poden donar lloc a conclusions directes,
però està bé tenir-los en compte perquè ens donen una indicació, no, un mena de baròmetre en certa mesura. He de dir també, la companya havia fet una reflexió al principi, que de fet quan poses la paraula educació i terrorisme o extremisme, clar, en tot cas terrorisme, educació són dos conceptes completament antagònics, en tot cas al meu parer, no? Però és important, diguem-ne, plantejar-ho, no? Com, diguem-ne, l'educació pot prevenir els processos de radicalització. Primer de tot, què entenem per educació? De què estem parlant? No? Definim-la, perquè a vegades és veritat que és molt fàcil dir que l'educació és la solució a primera vista, no? És aquella retòrica molt fàcil, no? Però entrem una mica més a fons perquè definim l'educació que és el motor d'una societat més justa, més lliure i més pròspera. És un procés que permet a cadascú d'adquirir aquelles capacitats d'aprenentatge vitals per poder viure, progressar dins d'una societat i ens permet aconseguir aquests coneixements més bàsics, com havíem dit abans, llegir i escriure, que no està garantit encara a molts indrets del món. L'escola és el principal lloc també de socialització. És allà on fem amics, comuniquem, descobrim, dubtem, ens hi barallem, cometem també errors, aprenem a escoltar i a enraonar, aprenem a respectar-nos i mengem, i juguem, i cantem, i alguns fins i tot hi dormen, no? Segons quin tipus d'escola. A mi m'agrada molt una citació de la Malala Yousafzai, quan diu: un infant, un professor, un llibre, un bolígraf pot canviar el món. Jo convido a la gent d'intentar reflexionar sobre aquesta frase, perquè diu una veritat com un temple, jo crec. Una altra citació seva diu que els extremistes tenen por dels llibres i dels bolígrafs. I el poder, diguem-ne, de l'educació, tal com l'hem definit ara fa uns instants, el poder de l'educació provoca por als extremistes, els provoca una autèntica por. I més por encara quan es tracten de dones. Més por encara quan es tracta de dones. També voldria, en aquest cas, presentar una mica també l'exemple tunisià, per fardar una mica, entre cometes. L'exemple tunisià és important perquè quan Tunísia va aconseguir la seva independència, evidentment qualsevol independència s'omple de continguts. I en aquest cas Tunísia va apostar per dues coses. El president Bourguiba va apostar per dues coses molt importants, que és l'educació i la protecció del dret de les dones. Dic protecció perquè és necessària la protecció. Ho hem de plantejar d'aquesta manera, perquè no estan garantits, o en tot cas en aquell moment no estaven garantits. I el que es va fer era un codi, un conjunt de lleis, diguem-ne, després d'un debat molt important amb teòlegs, mestres, polítics, de totes les capes de la societat, es va crear un diàleg que va acabar en aquest conjunt de lleis promovent l'estatus de ciutadania, la protecció dels drets de les dones i d'altra banda també l'actualització de la religió musulmana en la societat tunisiana a través de la seva modernització, la seva adaptació al temps que estaven vivint en aquells moments. I aquest ha estat un treball clau, ho dic perquè en totes les revolucions de les primaveres àrabs, moltes han acabat malament, precisament perquè tota aquesta feina de transformació social, d'aposta per
per una ciutadania educada, amb totes les eines que necessita per prosperar, per créixer personalment, no? Potser s'ha trobat a faltar d'alguna banda, d'alguna manera, diguem-ne, en els altres països que han protagonitzat els països àrabs, no? Doncs en aquest conjunt de lleis hi havia coses molt importants com eren el dret a l'avortament, l'imposició del casament civil, també doncs, el fet que per casar-se dues persones havien de tenir totes dues el consentiment, cosa que en les societats àrabs, altres societats àrabs era impensable doncs, en aquell moment. No? És important perquè tot això va lligat, no? Si l'educació ha de ser doncs, una forma de prevenció, és important que també que tota la societat es mogui, no? En aquest sentit. I avui dia doncs, les societats evolucionen molt ràpid. Avui dia les societats evolucionen molt ràpid i cal que el món educatiu també en sigui conscient. No? Hem de continuar de promoure la diversitat, em sembla una cosa evident, promoure-la com un valor, no? I hem de lluitar des de l'escola, no? Hem de lluitar contra totes les formes de discriminació. És primordial, crec que diria jo, és primordial. Hi ha una altra història, potser alguns que llegiu al diari Ara, vaig publicar fa un temps un article sobre un jove de 16 anys que es deia Mabruk Sultani, que era un pastor que va ser executat, vivia en un poble muntanyós, rural, al governorat de Sidi Bouzid, que és on va originar la revolució tunisiana, i la història d'aquest pastor que va ser atrapat per terroristes, degollat, una història molt, molt trista. I aquesta història, com el que va passar en aquest poble, va passar a d'altres pobles de Tunísia, cosa que crea una inseguretat dins dels mateixos pobles. És a dir que, clar, estem parlant d'un noi de 16 anys que aquest noi, el que en circumstàncies normals hauria d'haver rebut una educació com qualsevol altre ciutadà. És a dir, el que s'està negant a molta gent per culpa d'aquesta inestabilitat de la seguretat, per culpa d'aquest abandonament d'alguna manera també, és una cosa que no es pot deixar, diguem-ne, créixer, perquè, com tots sabem, el terrorisme sempre es nodreix de la pobresa. Terrorisme i pobresa són dues... La pobresa és el seu aliment, diguem-ne, sempre necessita aquesta xacra per alimentar-se, aquesta esfera de diner fàcil, tant de la pobresa econòmica com de la pobresa cognitiva, per dir-ho d'alguna manera. També hem de ser conscients que el terrorisme és una lluita global. Si volem atacar-la de veritat, hem de ser conscients que és una lluita global. La història d'aquest jove és una prova molt clara. Hem de ser conscients que és contrària completament als valors tant de la religió musulmana, fins i tot i evidentment de la religió cristiana o qualsevol altra religió. Com he dit abans, també el gran problema de les societats de confessió musulmana és que fa segles, en general, que viu en un cert abisme, va cap a un abisme, un empobriment mental que és molt greu. Fa segles que estan governats també per règims que són molt perversos, molt autocràtics, i que deixar, diguem-ne, prosperar aquesta situació d'ignorància, aquesta situació de pobresa, d'alguna manera ja els va bé, ja els anava bé. I entre altres coses, de manera implícita, també a través de les relacions internacionals s'ha facilitat de manera implícita aquesta perduració de la situació.
També he de dir una cosa que no he pogut dir al principi, és que jo quan vaig arribar a Catalunya via Perpinyà vaig ensenyar català en un col·legi amb nens que tenien greus problemes socials relacionats amb les drogues, històries també molt tristes. I doncs amb l'APLEC, que és una associació per l'ensenyament del català a la Catalunya Nord, vam tenir aquesta idea d'intentar utilitzar el català, l'ensenyament d'una llengua que era perduda en aquest territori, per intentar donar o fer veure, donar una mica de llum a aquesta venada. I la veritat va ser una experiència per mi personal molt enriquidora i a la vegada també per ells com una mena de bri d'esperança, no? En un territori que malauradament les perspectives de creixement és molt feble, per dir-ho d'alguna manera. Pel que fa a casa nostra, jo no he estat en el sistema educatiu català, però m'informo, estic en contacte diguem-ne amb molta gent que ho són i que en parlen i m'agrada escoltar i debatre. He de dir dues coses. La primera és que la marginació i l'exclusió social tenen conseqüències en la vulnerabilitat a l'hora de caure en ideologies o organitzacions fanàtiques. Això per començar. Per tant, és aquesta idea que el rebuig sempre crea rebuig. La segona cosa que vull dir és que l'exclusió de la religió, el no voler ensenyar una religió en el sistema educatiu, no voler parlar-ne, diguem-ne, o fomentar-ne el debat, potser seria un error, perquè s'hauria de poder debatre i de crear o generar una visió crítica, no? Per tal de no deixar que justament que es facin boles i que la gent pugui anar cap a vies de radicalització, diguem-ne, no? És a dir, que la dimensió religiosa de la persona cal que sigui tractada de forma crítica i respectuosa dins de l'escola, no és pas un problema, es pot fer en una escola, diguem-ne, republicana o amb valors republicans, i doncs això segurament permetria establir més ponts i ser més conscients, conèixer més l'altre, arribar a conèixer més l'altre i evitar deixar de banda aquestes vies que fomenten el fanatisme en aquest sentit. Per no allargar-me massa, vull fer diferents conclusions. A nivell mundial cal continuar, crec que la feina de garantir l'accés a una educació pública i gratuïta per a tothom arreu del món, perquè l'educació sigui una forma de prevenir extremismes, cal garantir-ne l'accés a tothom. Jo crec que és una cosa imprescindible, hem de tenir molt clar això. L'educació en si no és pas l'única forma de lluitar contra l'extremisme, tampoc és una solució, diguem-ne, miracle, és una solució molt duradora, que requereix molt de temps per donar fruits d'alguna manera, no? Però efectivament és la més eficaç perquè permet de lluitar contra aquesta pobresa polifacètica, diguem-ne d'alguna manera, i permet lluitar contra l'extremisme de manera molt duradora en aquest sentit. I vull acabar amb algunes cites de Voltaire, per exemple, diu que un poble no necessita ser guiat, un poble necessita ser guiat i no pas instruït. De la mateixa manera ho desenvolupava una mica més potser el Martin Luther King, quan deia que la funció de l'educació és d'ensenyar algú de pensar de manera intensiva, de manera molt profunda, de pensar de manera crítica, i aquest realment és l'objectiu d'educar una persona, d'educar ciutadans.
En Mandela també ho deia, l'educació és l'arma més potent que pot canviar el món. No? I acabo amb una última cita que per mi personalment em fa pensar molt, que és del Maimònides, que era metge de personal de Saladí, també de rabí i teòleg, de jueu molt conegut de l'edat mitjana, i deia, dona-li un peix a un ésser humà i l'alimentaràs per un dia, ensenya-li a pescar i l'alimentaràs per tota una vida. Doncs crec que una mica recull l'esperit global d'allò que ens hem d'afrontar, no? Ja està. Perfecte, gràcies. Al tercer li passa que al final ja esteu cansats i segona que repetiran. Intentaré no repetir i agafar elements que m'han semblat interessants. Jo penso que, bueno, molts m'han semblat molt interessants. Jo primer he agafat la paraula prevenir, no? Perquè era prevenir l'educació per prevenir l'extremisme, no? Llavors, això de prevenir és veure-les venir. Les coses van venint i quan vinguin, cuidado, que aquí no es passarà alguna cosa. Clar, aquí, lligant alguna cosa que ha dit la primera companya, la Marta, perdona, que això de l'extremisme, resulta que el 29 de desembre de 1978 s'aprova o es ratifica el rei, ratifica la Constitució espanyola, el 29 de desembre del 78. El 3 de gener del 79 es fa el primer acord, es fa l'acord del Vaticà, de la Santa Seu, amb l'Església, amb l'Estat. I un dels punts fonamentals diu el derecho fundamental a la educación religiosa. Però el primer article ja diu que los centros docentes públicos serán respetuosos con los valores cristianos. I el segon punt ja diu, no, i els que faran les classes de religió serà religió catòlica i la imposarà als bisbes del lloc. Suposo que això la Dolors en devíem parlar el dia passat, però en tot cas, això se les veia venir. Això que crearia problemes. El problema, ja ho has dit tu, és que en el moment que la religió hauria de ser un lloc de religió d'unir, resulta que és el lloc de separació. Donat que el primer extremisme és l'Església catòlica, que no és protestant, com has dit tu, Marta, però ha agafat els elements protestants en aquest element, no vol cedir la seva plaça a dir, no, tot ha de ser religió catòlica. I us haig de dir, jo de pas, jo soc capellà. El programa de religió catòlica és brutal, a més d'horrorós, però és brutal, és per fer un teòleg catòlic. Però això l'ha vist venir, perquè en aquests moments els protestants, els jueus, els musulmans han dit no, és que nosaltres volem fer la nostra. I per el que has dit tu, seria lògic. I com que els catòlics no volen cedir la seva esfera de dir no, i fer una cosa comuna i dir cosa que ens ajudi a tots a comprendre, no que és una mesquita, potser és el que no s'ha d'entendre, o que és una sinagoga, això és el menys important, el canelobre. No, l'important és dir quins són els elements que ens uneixen i ens separen en el profund, en el misteri. Però clar, això ja es veia venir, i ha passat. I per tant hi ha coses que poden generar radicalismes, perquè amb això la consellera d'Ensenyament anterior deia, escolta, però és que si ara ve un determinat i em fa classes de religió amb àrab i jo no m'entero i a la classe li estan dient que posin bombes, què faré? Bueno, no, aquest no és el problema. El problema és que, jo li deia, no, el problema és que els catòlics no han cedit i per tant els extremistes són els catòlics. I després tot s'ha anat tornant extrem, com heu dit vosaltres. Una altra cosa, el 8 de gener de 2015, molt després, el 8 de gener, de l'atemptat Charlie Hebdo, un nen de 8 anys diu, jo no soc Charlie, en una classe. Li deien, tots som Charlie, i ell diu, no soc Charlie, jo estic amb els terroristes. Això va ser el 8 de gener. El 28 de gener estava a la comissaria, amb els seus pares, 2 hores. El seu problema és que no sabia què volia dir terrorista. Però, vull dir, clar, això te les veus venir, aquest nano que 20 dies després el foten a comissaria a 8 anys, què pot passar això?
Què pot passar amb les classes de religió catòlica? Què pot passar això? Doncs pot passar, si no les veiem, això ens les podem veure venir. Alguna cosa passarà. Clar, no s'ha dit gaires coses, no? Però després de l'atemptat de Charlie Hebdo, la quantitat, busqueu-la a internet, perquè és la quantitat d'atemptats a mesquites, a centres de culte musulmans, a restaurants i kebabs a tota França. Brutal. Amb granades, amb bombes, amb pintures, etc. Això no s'ha dit, però clar, es veia venir, això portarà problemes. Clar, coses d'aquestes, potser si ens poséssim en una actitud de veure-les venir, els extremismes els podríem intentar veure com els treballem. Clar, quan parlem d'educació, l'educació és molt ampla i aquí han anat sortint. Tots els elements al voltant d'un nen són educatius. Però clar, tot l'entorn educa i l'escola és un element més. L'educació de l'entorn és fonamental. I en l'educació de l'entorn és fonamental la heterogeneïtat, perquè, evidentment, segurament hi ha comportaments molt radicals, no radicals, perdó Marta, perquè tens raó la paraula radical, però molt extremistes en certs barris de Barcelona. Però aneu a Pedralbes i escolteu les converses de les escoles de Pedralbes, dels nens de Pedralbes, que matarien a tots els musulmans. I això no és extremista? Clar, a vegades l'extremisme no porta bales, perquè hi ha extremisme amb bales. El Rouco Varela, si li haguéssim deixat una pistola, seria com el Torquemada actual. Vull dir que els extremismes van per moltes coses. Jo crec que hi ha un tema molt fonamental amb el tema educatiu que l'hem de tenir en compte i socialment, que és el tema de la por. La por genera extremismes. O sigui, quan jo estic en una situació de por, m'enganxo i m'encordo allò que em dona valor, que em dona seguretat, a les tradicions que a mi em donen seguretat. Això ens ha passat amb els que som, ens sentim, independentistes. L'independentisme va començar quan el nacionalisme espanyol es va anar radicalitzant, 2000-2004, es radicalitza el nacionalisme català, amb elements que ens encordem, que a vegades són excessivament mítics o de tal, vull dir que... Però tothom, i els espanyols s'encorden per un cantó i els catalans per l'altre. Un extremisme que no ens ajuda al que esteu dient vosaltres, al diàleg. Per tant, la por és un element. I la por està actuant des del Zika, des de l'Èbola, o a la pèrdua de treball, o als atemptats, o totes aquestes coses que serveixen, o ara la pederàstia, o el que ens interessa, o la mina, o el que ens interessa generar por perquè la gent amb la por s'encordi. I hi ha sortit la por de l'altre, sempre els uns i els altres. Per tant, aquest seria un element important, però que si educativament tot l'entorn no és educatiu, malament. Això segurament el dia passat amb la Dolors, la Sàlua ho devia parlar, la Sàlua El Garbi, si li va tocar venir la Sàlua, que ho diu moltes vegades, el problema de l'ablació. El problema de l'ablació és un problema d'una cultura? És un problema d'una religió o és un problema d'una nena catalana? Però quan diem és un problema d'una cultura, estem dient que aquesta nena no és catalana. Quan diem no és de les nostres. Clar que és de les nostres. I llavors, si és de les nostres, no és un problema que s'hagi de tractar per immigració, ni per religió, ni la Conselleria, el Direcció General d'Immigració, ni la Direcció General de Religió. No, s'ha de tractar des de la Direcció General d'Atenció a la Infància, com qualsevol nen del nostre país. Però com el tractem d'un altre, és dels altres. No, és una nena nostra i tractem-la des d'aquest tema. Però hi ha altres elements que passen. En aquests moments es dona una quantitat de diners que venen d'Europa del que es diu garantia juvenil, per donar treball als joves. Molt bé. L'estat espanyol, Madrid, ha decidit que això solament es dona als joves que tenen permís de treball. Per tant, el jove que no ha nascut aquí, que no ha treballat mai, ja no es pot formar. Per tant, és un cercle viciós, no té treball i per tant s'ha de formar per treballar, però no es pot formar per treballar perquè no ha tingut treball. Aquestes coses generen
aquests extremismes que van generant de dir a mi em consideren dels altres? Dels nostres o dels altres? Això, és gent aquí que segurament en pot parlar més. És el que ens està passant al casal dels infants amb els nanos que pugen. D'on són? Són catalans, han nascut aquí. Però clar, hi ha molta gent que no els considera catalans. Els hi costarà trobar treball, fàcilment no tindran problemes d'habitatge, dificultats del món, diríem, educatiu, etc. I amb això de l'entorn social també m'agradaria pensar, és que l'extremisme religiós és mireu, estem vivint un extremisme molt més brutal que és l'extremisme de gènere. I aquest no el tractem gaire. Es diu, ostres, 8 dones assassinades en el mes de gener. Hi ha un extremisme i unes menes de fer que genera un extremisme moltes vegades dels homes i a vegades un extremisme d'unes maneres de fer per les dones. La família és un altre lloc educatiu fonamental, l'entorn social, la família, són elements... Bueno, la família, ostres, clar, però si no té treball, què genera? Les igualtats d'oportunitats que dius tu, és que la igualtat d'oportunitats és que tinguin escola. No, tenen treball? Tenen un habitatge digne? Home, nosaltres en tenim molts, no solament al Raval, a tot arreu, que viuen en habitacions. Això no és digne. Per tant, tots aquests elements. I anem al tema de l'escola, que és el que dos temes, el de l'escola, que em sembla que és el que ens interessa a tots, per lo que jo penso que el fonamental de l'escola, i és important per evitar l'extremisme, és que l'escola és un lloc de socialització. És el lloc on va tothom. L'únic que hauríem d'assolir és que les escoles fossin l'heterogeneïtat de la societat. Les escoles de Sarrià, aneu-hi algun dia i veureu el tipus de discurs, perquè els nanos són homogenis i per tant el discurs és un homogeni i tant amb el tema del masclisme o feminisme com amb el tema de la religió o dels extremismes. I el discurs homogeni és dolent. L'avantatge de les escoles, i les escoles del Raval també són dolentes, no perquè potser hi hagi una diversitat d'origen cultural, el problema és que hi ha una homogeneïtat d'origen social. Una mica el que deies tu, Marta, de la importància dels blocs de cases, que eren l'eixample de la barreja. La barreja et donava la possibilitat de tractar els uns als altres. Clar, les escoles amb la heterogeneïtat, si a sobre... Això de les escoles de xicos i de xiques, això ho trobo... Perdó, no sé si hi ha algú de l'Opus que defensa això. Home, no sé, segurament potser aprenen millor certs coneixements, però el sentit fonamental de la socialització i d'entendre la diversitat humana es perd per un element de diversitat, que és la diversitat sexual, de gènere. Però, evidentment, si hi ha nanos amb discapacitats, si hi ha nanos amb certs tipus de falta de mobilitats, etc., és interessant, quan més gran és la diversitat, per entendre's, per dialogar, perquè la societat futura cada vegada serà més la societat del diàleg. Els nanos a les escoles han d'aprendre a dialogar. Les matemàtiques és igual, no serveixen per res. Jo soc biòleg i jo els hi feia classes de biologia, és igual, no serveix per gaire. I a més, agafes la maquineta i busques la paraula angiospermes, no recordo ben bé, i el buscaria aquí. El que és important a l'escola és com un element del diàleg, i llavors el diàleg fa reduir els extremismes, fa entendre el diàleg. I no solament això lligat a l'homogeneïtat. Mireu, no és el mateix tractar poso un exemple, que era, un dia va venir, fa anys, una monitora, perdó, era de color. I una nena diu, ai va, mira, era voluntària, una negra, és una negra. Clar, però tenia una companya que era de color. Però la companya no la considerava de color, era la seva companya. Per tant, no hi havia colors que els separessin. Però, clar, venia una voluntària, que no és habitual, perquè tots eren, diríem, no... Això sí, quan tu vius amb la diversitat, l'altre és una persona que no és musulmana, o és d'aquí, o és d'allà... No, és una persona que conviu amb mi i que, a més, els seus possibles defectes els tolero més fàcilment com ell em tolera els meus. Per tant, aquest element és fonamental a l'escola. I un altre element fonamental, quan assolim que la tutoria a les escoles, més les classes si es fan de religió, més tot l'ensenyament és tot únic.
El problema de l'escola, moltes vegades, i aquí hi ha gent del món escolar, són les actituds de certs professors, que aquestes són enormement extremistes. Hi ha professors que tenen maneres de comportament que són extremisme. Ja no amb el cas, diríem, del sexe, que ja hem vist que també passa sovint, sinó que també amb altres temes que són extremistes. Però tot això és important l'escola. L'escola és fonamental l'educació per aquesta barreja de l'heterogeneïtat i el diàleg. Cada vegada més necessitarem treure un diàleg comú perquè la diversitat és cada vegada més gran i haurem de treure projectes comuns en l'alta diversitat que anirà en augment. I el nen ha d'aprendre, i llavors quan sigui polític no els hi passarà el que els està passant als polítics ara. I un altre element, i aquí acabo, que és el tema de la postescola. Mireu, tot el temps de postescola és el que marca la diferència. La Marta ja deia una cosa que em sembla fonamental. Les escoles a Catalunya són molt bones totes, amb algunes coses, però totes són molt bones. Les de Sarrià, les de Sant Cugat, o les del Raval, o les de l'Eixample. La diferència entre un nano de l'escola de l'Eixample i la del Raval és que el nano de l'Eixample, després de l'escola, els pares ja l'ajudaran a que tingui bàsquet, que faci dansa, que faci reforç escolar, que faci tal cosa, i el nano farà tota una colla d'activitats que són més formatives que l'escola, perquè les fa perquè li agraden i perquè les vol fer. I aquest moment és el que separa entre uns i els altres. I això genera extremisme. Si el nano es passa al carrer tot el dia sense ningú que se'n cuidi d'ell, és fàcil que pugui caure en posicions, diríem, de no diàleg. I el temps postescolar com a l'escolar són temps de diàleg i que ajuden a créixer. I aquests elements són importants. I per acabar, que pot ser, a vegades tenim tòpics, tots i tal, no? Ara el Raval s'ha posat de moda jugar al críquet, els pakistanesos hi juguen al críquet, no? I et salta aquell de dir, per què juguen això i per què no juguen als nostres esports? Quin? El bàsquet, que fa menys de 100 anys que va venir dels Estats Units? El futbol, que fa 100 i una mica d'anys que va venir d'Anglaterra? Quin és el nostre esport, no? Però encara anem a això. Bé, total, la sardana té uns 100 anys de vida i el pa amb tomàquet no arriba a 200 anys que el mengem en aquest país. Gràcies a tots els ponents. Em sembla que hi ha hagut moltes intervencions que segur que ens han provocat moltes preguntes i moltes reflexions. Per tant, obrim un torn de paraules. La persona que vulgui intervenir, que aixequi la mà. Tenim un micro inalàmbric que podem anar tornant. I per tant, vosaltres mateixos. Hola, bona tarda. Perdó per la meva veu, però estic una mica fotut. Hi ha un tema a mi que em preocupa. Estic d'acord amb l'escola, estic d'acord amb moltes coses, però ara estem en una primera generació d'immigració i llavors l'ambient familiar, el món familiar és superimportant. És a dir, quan un pare no deixa anar la filla a gimnàsia perquè té que vestir d'una certa manera, o quan aquest nen que deies tu, que és nostre, perquè ha nascut aquí, que és català, però el seu avi no el veu com català. El seu avi l'està veient d'allà i vol que continuï vivint com allà. Aquest nucli familiar és superimportant, no sé de quina manera, formar-lo, conformar-lo i que entengui que aquest canvi no és una occidentalització de la seva cultura, del seu coneixement, sinó és una adaptació a un món nou que ell arriba i que té que adaptar-se, mantenint la seva creença, que no volem que la canvi, mantenint les seves costums, que no volem que les canvi, però és cert que jo no aniré amb pantalons curts com puc anar a Barcelona al mes d'agost si estic vivint a Canadà. Per molt que la meva creença sigui anar amb pantalons curts. Vull dir, hi ha coses que tenen que canviar i el nucli familiar és superimportant. No sé com ho veieu vosaltres. I torno a dir gràcies i perdó per la meva veu. Aquesta obertura de la qual hem parlat, evidentment que ha de ser present dins de l'entorn familiar. És evidentment que quan tens uns pares que estan darrere teu
i que ells mateixos creuen en la diversitat, sí? És més fàcil transmetre el missatge. Però de la mateixa manera, ja entenc una mica el que dius, el rol, diguem-ne, dels pares de manera adjacent, diguem-ne, de manera complementària amb el sistema, diguem, educatiu, ha de ser també participatiu. És a dir, que no està bé tampoc que els pares es mantinguin al marge o tinguin actituds potser tancades cap a nous costums, diguem-ne, no? I és el que deia l'Enric, no? El diàleg, en aquest cas, el diàleg és l'única manera, diguem-ne, que hi ha d'intentar, diguem-ne, acostar les posicions i anar obrint les ments, perquè es tracta d'això, es tracta d'anar a obrir les ments i acceptar nous plantejaments. Jo personalment crec que és això. Sí, jo diria, primer donem-los treball, que tinguin possibilitat de treball, perquè l'atur està afectant brutalment a la gent d'origen immigrant. Vull dir que quan estem parlant del 20 i escaig% d'atur a Espanya o Catalunya el 17%, s'està al 25% més o menys a la gent d'origen de la immigració. Per tant, aquesta gent també és que l'hem acceptat, l'hem donat. Quan diem acceptat no vol dir que el tolerem que estigui aquí. Per tant, si no els hi donem, que ells, i torno a l'inici, si no perden les pors, s'encorden els valors de por. Una altra cosa, segurament, i varia molt, jo m'agradaria, perquè com sembla que hi ha gent d'aquí que té segur un cert origen immigrant, ells potser podrien parlar amb més raons de causa que la meva, no? Però la por és un molt element. Hi ha molts elements també de certs orígens. Si la família és d'origen rural, és que a vegades creiem, la família, una noia de Casablanca, del centre de Casablanca, té les mateixes motivacions i tot i tal d'una noia d'aquí que una noia de Casablanca respecte a una noia de Tànger o d'un poble del Rif, no? Vull dir que el tema no és a vegades tant si són d'un cantó o de l'altre, i segon, donem-los la possibilitat de tenir treball, habitatge digne i futur al noi i noia. Vull dir, futur vol dir que puguin, no que puguin anar a l'escola, no, que puguin anar a l'escola fent 16 anys, sinó que a més puguin seguir als 18 anys, que puguin anar a la universitat, però molts d'aquests veuen tallat. Si no logrem això, d'entrada no els hi demanem molta més cosa a ells. Hola, bona tarda. Jo soc musulmana conversa. Jo soc catalana, he nascut aquí i un dia em vaig convertir a l'islam. Una mica en la línia del que ha dit el senyor aquest, el tema de l'educació està molt bé i trobo que s'ha de fer molt d'èmfasis i a més aposto per l'educació, per tendir ponts i per salvar totes les distàncies possibles. Però sí que és cert que a banda del tema de treball, que jo no hi toco ni entraré, és el tema de la integració dels pares, perquè els nens van a escola, socialitzen a l'escola, però el problema és que quan aquests nens arriben a casa, els pares estan completament en una altra òrbita diferent als nens. Jo soc voluntària per la llengua catalana i he tingut parelles lingüístiques vingudes del Marroc. I què passa? Que el percentatge de dones que s'atreveixen a fer el salt i anar a fer alguna cosa més que limitar-se a quedar-se a casa és molt petit. Aleshores, el que trobo jo és que s'ha de fer alguna cosa, no sé el què, però s'ha de fer quelcom atractiu perquè les dones no tinguin por de socialitzar amb les dones de la societat. Jo penso que el principal problema és que se les qüestiona tot el temps que per què porten el mocador, quan aquest no és el motiu. Jo n'estic farta d'haver d'explicar, a veure, comencem, et fa mal que jo porti el mocador? Et fa mal a la carn? Et dol en alguna banda del teu cos? Aleshores, partint d'aquesta base, si a tu et molesta, explica'm per què et molesta que porti el mocador. I aquesta és la principal raó per la qual moltes dones no surten, no socialitzen, i jo ho veig. Jo conservo les meves amistats occidentals i en tinc moltíssimes amigues i surto amb elles. N'hi ha que n'estan d'acord que porti el mocador, n'hi ha d'altres que no, però ho respecten i continuem sent amigues. Però el problema que jo veig és que les dones que venen de fora no socialitzen amb les dones d'aquesta societat. I el principal escull és el tema aquest perquè se senten qüestionades. Probablement hi haurà uns altres, però
probablement hi haurà més, no només és aquest el problema, però aquest és un d'ells. I el quid de la qüestió seria en poder fer que la societat o les pròpies dones tinguessin ganes de participar. Jo intento participar en totes les coses de la societat. Vaig a debats a les biblioteques, estic fent un doctorat, vaig a donar classes, em moc, intento contagiar aquest esperit entre les meves germanes, però això no m'ho trobo. Tenen por. Els nens venen a escola parlant català i les mares no se'n surten, i molt menys els pares. Aleshores, sí que hem de posar l'accent en l'educació a la canalla, però també hem de posar l'accent en com fem i com integrem els pares, com els fem partícips de l'esperit de l'escola i d'altres coses, sense que ells hagin de renunciar a la seva essència de musulmans, en el grau que sigui, però jo no tinc per què fer renunciar a aquella persona al que és, principalment perquè el fet que portis un tros de roba al cap no et fa ni millor ni pitjor. Jo volia preguntar una mica sobre el tema de que és la por i també la pobresa el que genera el radicalisme. Llavors, fins a quin punt la crisi dels mitjans de comunicació que tenim actualment ha generat que notícies que causen por venen més i en conseqüència hi ha moltes més notícies que causen por i hi ha una paranoia col·lectiva de qualsevol cosa que passa al món? Volia preguntar fins a quin punt no hi ha també un problema a l'hora d'educar aquí es vulgui fer o en alguns sectors occidentalitzar aquestes persones i deixar de banda la seva cultura, la seva identitat d'origen, des del punt de vista, com deia la Marta, dels uns i els altres, sembla que estem fent un conflicte entre uns i altres i que potser el que hauríem de fer és, tal com deia el Teixí, conèixer, deixar que la gent conegui i parlar de les altres religions i no intentar imposar el nostre que sembla que sigui el bo. No sé, perquè crea un extremisme tant des d'una banda com des de l'altra, potser. Com deia, hi ha un corrent de pensament que s'està imposant, que és molt estigmatitzador i que sembla gairebé que es va universalitzant respecte a les persones que tenen creences, sobretot pel que fa als musulmans. Hi ha un antiislamisme que es va radicalitzant i que els atemptats segurament busquen també aquesta reacció per reforçar la pròpia ideologia extremista, aquesta ideologia de combat, que som una comunitat amenaçada. Si atemptem i la reacció és antiislamista, doncs encara reforcem més aquesta idea que som una comunitat amenaçada per aquests altres que no pensen com nosaltres. I com deia el Tassir, jo crec que és molt important que tinguem clar que estem perdent la nostra pròpia tradició, que històricament, des de l'edat mitjana, havia sigut una tradició de convivència. Totes les ciutats del Mediterrani, tant les ciutats del sud com les del nord, com recordeu, hi convivien les tres religions, la jueva, la musulmana i la cristiana. Tant és així que avui dia a Tortosa fan un festival que recupera aquesta tradició, tant és així que el nostre patrimoni cultural forma part d'aquesta diversitat. Jo diria gairebé, no ho pensaria en termes de que diversos que érem, sinó d'una societat que tenia aquesta idiosincràsia de compartir tres comunitats religioses que tenen un tronc comú. A més, recordem-ho, que tenen un tronc comú, d'un mateix origen teològic. Per tant, no és que estiguem parlant de diversitats molt diferenciades, sinó d'un tronc comú que es va separant al llarg de la història i que ha conviscut durant molts anys. En aquests moments les comunitats cristianes estan desapareixent dels països àrabs, les comunitats jueves més o menys jo crec que també deuen estar en una situació difícil, però que tradicionalment han estat al Marroc, han estat a Síria, han estat a tot arreu, i a la nostra cultura estem, per una banda, oblidant, per una banda recuperant patrimoni
musulmà, d'origen musulmà o d'origen jueu, és el cas de la ciutat de Tortosa, però per altra banda oblidant-lo. Jo he estat aquest Nadal a Granada i m'ha sorprès d'una manera, m'ha frapat el fet que en el discurs públic de la ciutat no hi hagués cap referència a la cultura jueva, no hi hagués referències a la cultura àrab. Vaig assistir a la festa local, que és el 2 de gener, que és la Toma, es diu la Toma, que és la presa de la ciutat per part dels Reis Catòlics. És tan radical el plantejament des d'aquest punt de vista per part de la festa oficial que fins i tot el Partit Socialista Obrer Espanyol, que no és un partit, diguem, gaire crític actualment, i Izquierda Unida no participen en els actes oficials d'aquesta celebració. I tant és així com que el que em vaig trobar a la plaça on la gent esperava la processó que fan aquell dia a Granada, les autoritats i una representació de gent vestida de senyors nobles i ciutadans de l'edat mitjana, tots cristians, evidentment, hi havia un vestit de musulmà. Tant és així com que a la plaça hi havia un grup de feixistes cridant Espanya cristiana, no musulmana, amb banderes preconstitucionals, com es diu avui dia, i hi havia un grup de republicans, comunistes, anarco, vigilats per la policia a la mateixa plaça. Estaven vigilats aquests nous feixistes. Bé, és a dir, aquest és el discurs que es va transmetent als mitjans de comunicació. L'altre dia vaig mirar a la riera, perdoneu, però és una debilitat que tinc, i surt una família pakistanesa i la meva sorpresa va ser que apareixen perquè hi ha una situació en què una noia l'ajuden en un centre social perquè estudia anglès i el seu germà no vol perquè ha de treballar. És a dir, si s'ha d'utilitzar algun tòpic, aquest és el menys encertat per definir la comunitat pakistanesa catalana, perquè precisament jo que he fet treball de camp a instituts i he parlat amb noies pakistaneses, si una característica tenen és que saben anglès. Això per una banda. Després que les expectatives educatives que tenen estan per sobre de la mitjana dels catalans, fins al punt que si cal se'n van a un altre país per poder estudiar a la universitat. És a dir, vivim en aquesta situació de tòpics i evidentment totes les notícies que ens venen del món musulmà són absolutament negatives i en canvi són molt poc crítics a vegades amb nosaltres mateixos. Per exemple, com comentàveu, el cas de Charlie Hebdo. Jo també hagués dit, no soc Charlie, no hagués dit estic a favor dels terroristes, però a mi no m'agrada que aquesta revista especialment. Després s'ha vist que ha fet alguna broma del nen que va morir a la platja, del nen refugiat. És un tipus d'humor que no defenso i crec que no s'ha d'ofendre a ningú, sigui cristià o sigui musulmà. I crec que estem en un moment que, com dic, estem perdent el referent d'allò que ja sabíem, és a dir, són unes cultures bastant semblants. Jo, per exemple, he entrevistat nanos d'escola que ells, segueixen aquests valors tradicionals familiars i precisament això, en alguns casos, els fa ser bons estudiants. Com que soc bon musulmà, soc un bon nano, com podria ser bon cristià o podria ser, senzillament un bon nano que faig cas als pares i soc obedient i vaig a l'escola i sé que he d'estudiar i estudio i tal. I és la seva manera de ser un bon musulmà, de no sortir de les normes. I això encaixa perfectament amb la cultura escolar d'aquí, sigui de la religió que sigui. I deixeu-me només que digui una cosa sobre la religió. Jo crec que l'Enric ha estat molt encertat quan ha explicat per què no tenim una assignatura de religió interreligiosa en aquest país. És perquè l'Església Catòlica ho ha impedit constantment. M'ho va explicar el Joan Estruch fa anys, que hi havia diàlegs en aquest sentit, que hi havia converses i que era el bisbat qui s'hi oposava constantment. Aquest és un exemple molt interessant perquè quan parlem de societat plural tots entenem que això és un valor positiu, que la societat sigui plural, que hi hagi diversitat, però sovint no pensem com volem que sigui aquesta societat plural. I és molt diferent que plantegem que els musulmans, els jueus, els cristians, cadascú tingui les seves classes de religió a l'escola, o els sikh, o els budistes, o qui sigui, que plantegem un marc comú d'aprenentatge de les religions. I després, és a dir, on definim els límits o les normes que compartim entre tots? La religió és una cosa privada? És una cosa pública?
en quins àmbits deixem que s'expressi la diversitat i de quina manera, deixem que la gent sigui diversa però que no es noti. Per tant, jo crec que aquesta qüestió de l'assignatura de religió, que a més els últims anys ha sigut un tema controvertit per la imposició del Partit Popular de l'assignatura de religió catòlica a l'escola, doncs és un tema que tampoc abordem des de la societat. Deixem que en parlin els polítics, però tampoc se'n parla massa. I jo crec que, per exemple, jo com a ciutadana vull defensar el dret dels nostres fills, dels nostres alumnes de les escoles a conèixer les religions i el dret dels musulmans a exercir la seva religió, però si he d'apostar per alguna solució o alguna manera de compartir aquest espai religiós, els diré no, vull dir, vosaltres practiqueu la religió, jo no soc musulmana, però vull que trobem un espai comú en què jo pugui conèixer una mica la vostra religió i que vosaltres sigueu més transparents i que totes les religions siguin més transparents en aquest sentit, perquè no hi hagi malentesos, perquè hi hagi coneixement mutu, perquè hi hagi llibertat per decidir i perquè la persona tingui la confessió familiar que tingui, també pugui escollir. Doncs jo vull adscriure'm a aquesta religió o jo vull ser practicant d'aquesta altra religió. I l'única manera és fomentar el coneixement i trencar amb els tabús. Sí, molt ràpid. El que ha dit la companya, nosaltres des de l'Associació de Tunisians de Catalunya, últimament el que hem fet, hem implementat unes classes d'àrab per a infants, de banda d'infants de tunisians que viuen principalment a Barcelona, i la segona fase d'aquest projecte és que a la mateixa hora que els nens estiguin aprenent àrab, que és una de les seves llengües maternes, diguem-ne, al mateix temps els pares puguin aprendre català, puguem oferir cursos de català per a aquesta gent. I crec que és una bona combinació per trobar una solució per a aquest, perquè dius que això, que els hi costa anar a aprendre català. Jo crec que ha quedat molt evident en aquest país que la llengua és un element de cohesió. Per tant, en tots els nivells. Jo, com que parlo 6 idiomes i he après moltes idiomes, he viscut aquests processos d'aprenentatge d'aquests idiomes, ho puc dir amb molta facilitat, que aquesta experiència d'aprenentatge és altament positiva al nivell social, principalment al nivell social. Llavors, no podem dir, com que amb el castellà faig prou o el que sigui, és que no, el plantejament ha de ser diferent, ha de ser com més millor, sempre, des de les edats més petites, sempre. I dic això, si parlo del món associatiu, perquè el món associatiu és, i aquí tenim un exemple perfecte, aquest país té un teixit associatiu absolutament espectacular, cosa que a Tunísia hi és, però és molt embrionari, i a d'altres societats arabo-musulmanes és gairebé inexistent. L'aprenentatge jo tinc entès que sempre és una cosa mútua. Per tant, quan diem el diàleg i aprenem els uns als altres, és això que hem de fer també. Ens hem d'apropar i agafar el bo sempre de cadascú. Jo puc resumir molt fàcilment, per exemple, el meu recorregut. Quan jo vaig viure al Japó, la gran lliçó que he après és el respecte. Quan vaig viure als Estats Units era la motivació, buscar el teu somni, lluitar pel teu somni. Llavors, cada cultura et dona aquestes coses i ho has dit perfectament. El procés de socialització a través de l'idioma és una riquesa, és un tresor, no puc dir d'altra manera, és un tresor. Cosa que em porta una mica per respondre a la seva pregunta, que és que el multiculturalisme és un concepte, no pot ser vist com un concepte vertical. No sé si m'enteneu. No és un procés vertical, és un procés horitzontal. És a dir, que les múltiples identitats que hom pot tenir estan una al costat de l'altra i no una per sobre de l'altra. I aquest és un problema fonamental. Si no entenem això, és gairebé impossible avançar
en temes d'integració, etc. És impossible. S'ha de plantejar el multiculturalisme des d'una perspectiva horitzontal i això és la garantia total de la riquesa. De la riquesa, de la diversitat cultural, d'aprenentatge mutu, diàleg, etc. I una última cosa per acabar, ja que estem també visquent en un procés sociopolític important a Catalunya, que és el procés d'independència, el procés constituent que vindrà properament, evidentment totes les capes de la societat han de participar en aquest debat que és apassionant i evidentment des del punt de vista de nouvinguts, de gent que s'integra, el debat, això és la meva opinió personal, s'ha de plantejar des d'una perspectiva de ciutadania. Hem de canviar aquesta perspectiva de només immigració d'acollida, diguem-ne d'allò, a passar a la part activa. I això lliga amb el que estava dient del teixit associatiu, de fer iniciatives pròpies, d'anar a aportar directament, sense cap mena de recança o de por, de dir, no, jo sóc així i ja està, comparteixo, deixar el debat fluir i jo estic absolutament convençut en aquest sentit que en aquest procés de la creació de l'estat català independent i de la República de Catalunya que molta gent somia en aquest país, és evident que des del col·lectiu, entre cometes, de nouvinguts, ha de tenir una veu molt important i sobretot activa. Insisteixo sobre la paraula activa. Bé, lligant el que has dit, jo estic d'acord amb el de la por i els mitjans de comunicació que no són, aquí en tenim diversos, no? Mitjans diríem que serveixen a unes elits de poder, evidentment, i ara interessa generar la por i acabar tenint por a la por, no? Ja és tot por, i a la que hi ha alguna cosa genera por perquè tu et quedis tancat a uns valors que et semblen, que t'imposen. I aquí aniria lligat el que tu dius de l'occidentalització. Jo penso que diem el mateix, occidentalització, uns certs valors que interessen. La competitivitat i l'enfonsar l'altre, utilitzar les armes, el poder de la borsa, el poder de Davos i uns certs valors que ens semblen que són els perfectes, no? I això és el que interessa i creem a tota por perquè això són els valors que a nosaltres ens interessen. Jo crec que hi ha una occidentalització amb això importantíssim. Clar, hi ha coses que deies, jo crec que hem d'intentar solucionar les que podem. I jo crec que ho ha dit la Marta i ho has dit tu, sobretot clar, quan jo et sento a tu, nascut a Tunísia, i dic, qui és més català, ell o jo? No ho sé. Segur que, o tots dos som, perquè si som capaços de compartir, deixar-nos penetrar l'un per l'altre amb les maneres i els diàlegs, que això és molt important. Llavors, el que hem de fer, almenys, és ser crítics davant de la nostra societat, que a vegades no ho som, no? I posaré tonteries d'exemples, no? Jo quan veig la pel·lícula Casablanca, que la veig perquè alguna vegada vaig a Casablanca, ostres, com anaven vestits? Com els àrabs? Com la gent de la zona de Casablanca o occidentals? És que nosaltres diem, és que han d'anar vestits a la nostra manera. Ostres, que hem anat els occidentals als altres llocs vestits a la nostra manera, a la seva manera, o anem a la nostra, fins i tot els missioners, màxim que canviaven el color de la sotana, de negre a blanc, però hem anat, ens hem adaptat a la manera de fer. Clar, l'únic era Lawrence d'Aràbia i el teníem mal vist perquè anava vestit com els d'allà del desert. Clar, és que nosaltres a vegades no som capaços de ser crítics. Mira, i per acabar una tonteria, jo sé que ara són botades, jo entenc que caricatures, no? Jo vaig a campaments encara amb els nanos, clar, tenim problemes, perquè uns no mengen porc, els altres una no menja l'hindú, ara resulta que els filipins el dels conills són animals de companyia i no els mengen. El problema dels campaments són els monitors per menjar, el que és vegà, el que no menja d'una manera, el que solament menja vegetarià, el que ou sí però l'altre no. La diversitat de l'alimentació dels monitors, que són 10, és superior a la diversitat dels 40 o 50 nanos que van.
Vull dir que a vegades, no sé, vull dir, potser hem de fer una anàlisi i ser seriosos amb la nostra manera de fer. Bé, hauríem d'anar acabant perquè falten 5 minuts per les 9. Si algú té alguna cosa molt concreta, que la digui, però si no, donar les gràcies a la ponent i als dos ponents i a tota la vostra participació i demanar-vos que estigueu atents als webs, etc., perquè farem més debats, com he dit abans.